Com està enguany la Lliga Oficial de Paelles Dacsa. Les condicions són perfectes al Dacsa Stadium, que rugit com mai en la vida. Arranca mi sofregit. Mare meua, quin sofregit. Quina batxoqueta acaba d'embarcar-se. Així arriba ara el llinyater de l'equip. Esta temporada està despuntant. És un fenomen del socarrat, un mag del caldo. Atenció, atenció que està bullint. Es prepara, llança l'arròs i perfecte. Quina jugada, mare meua, quina jugada. Controla l'arròs oficial Dacsa. Se'n va, ja. Quina paella, senyors, això és història.